Pànic és un dels pocs espais del nostre país dedicat íntegrament als videojocs. Va néixer l'any 2005 de la mà d'aquest equip. Començava un nou programa innovador, una aposta diferent on les imatges dels jocs eren i són els principals protagonistes. A l'actualitat és en Martí Santandera el responsable d'aquest espai. A més de ser la cara visible del programa, s'encarrega de tot el seu contingut i el seu muntatge. El procés de producció del Pànic comença sobretot amb la tria de notícies, primer de tot. Busquem per internet i el que ens envien les productores per saber què s'està movent en el món dels videojocs. Llavors guionitzo aquestes notícies per donar-los una mica de propietat per al programa. Busco vídeos que facin referència a aquestes notícies o parlo amb les distribuïdores perquè ens les passin. Faig conversions de format, perquè molts d'aquests vídeos no estan adaptats pel format nostre de televisió, i després gravar les introduccions, muntar aquests vídeos amb les intros del programa, i un cop ho tenim tot muntat ho baixem aquí a continuïtat i es prepara per emissió. El resultat és mitja hora plena de novetats, reportatges, tornejos online, així com informació rellevant per a tots els usuaris dels videojocs. No és complicat, però sí que és força laboriós. Dona moltíssima feina fer un programa de televisió d'aquestes característiques.